El policia tutor d'Inca compleix 6 mesos de feina i ho fa amb un balanç positiu per la feina feta d'acostament entre els centres escolars i els alumnes. S'està fent una feina molt delicada, però molt necessari. És la detecció dels problemes que tenen els nostres joves, tant pugui ser baralles entre ells, absentisme escolar, consum de drogues i molt més. La feina feta per aquest policia ha suposat la intervenció en més d'un centenar d'actuacions en aquest primer mig any. L'idea era que tot el que tingués que veure menors i sobretot zones escolars tingués un punt més d'ajuda a resoldre aquest tipus de problemes. En aquest temps, el policia tutor ha realitzat un total de 105 actuacions. Nosaltres, quan vam començar el tema del policia tutor, érem una mica reticents, perquè desconeixíem una mica l'alcance de l'efectivitat d'aquesta figura, i vull dir que ens ha ajudat molt la coordinació amb CISPIP, la Direcció General d'Interior. Els conflictes més habituals han estat entre alumnes o entre els pares i el centre educatiu. La feina que du el policia tutor a Inca és una feina molt important de prevenció, una feina també de mediació, i en el final estem interactuant amb una sèrie de conflictes, especialment conflictes relacionats entre alumnes i alumnes, entre alumnes i personal docent o professors, i també alumnes en entorn familiar, amb pares, en situació familiar. L'objectiu és actuar a temps en determinats problemes, així evitam que es multipliquin en determinats ambients.